El primer pas de la pràctica és muntar el circuit en Proteus. Podem veure que a l'esquerra hem muntat el comptador binari, com és de 0 a 15, únicament hem d'habilitar l'enable, ficat un clock a freqüència 2 Hz i d'això per a poder controlar que puja o baixa. I les eixides del comptador les connecte a el PLD. I les eixides a cadascun dels LEDs de cadascun dels colors. Com anem a tindre un LED encès cada vegada, en posar una resistència en comú ja és suficient. Si no posarà una resistència en la pràctica, el LED es quemaria perquè passaria massa corrent, ja que a partir de l'umbral es comportarà com un díode, és un curtcircuit, passaria massa corrent i hi hauria massa dissipació de calor i se cremaria. A la pràctica crec que posa que cal ficar una PAL 22V10 i això és una M22V10. Són exactament iguals, el tema és que depenent del fabricant li ficava unes lletres davant o altres, però estructuralment són iguals. Vull posar importància al tema de l'assignació de pins. Tu normalment fas un disseny hardware que has fet una programació més o menys de test abans i després has de fer modificacions perquè mai funciona la primera. Això és com és la vida. Per tant, tu el que no pots dependre és d'una assignació aleatòria del programa. I per posar-vos un exemple, això és un disseny que vaig fer l'any passat. Això és el micro, cadascuna de les eixides van a distints mòduls, no són intercanviables. Per tant, cal tindre en compte això de cara a assignar el que toca per a cada pin. Per això utilitzarem la notació Abel. Dit això, continuem. El següent pas va ser utilitzar Uldeusto. Això és que estava fent una prova. Comencem en sistema combinacional i reprenem tot. Una vegada replenat, doneu-vos compte que no posa cap accent per si de cas, anem a taula de verdad manual i ho replenem en ceros i replenem la resta que ens... Una vegada replenat, li donem a avaluar, tot està correcte i fet això, eixim. Anem a guardar el codi GEDEC. I el codi VHDL. I d'ací ja podem eixir. Veureu que el GET no diu en quins pins estan assignats i que el punt LIS sí que ens comenta això i que estan assignats als pins 2, 4, 5 i 6 i als pins 25, 26 i 27, que no coincideixen amb els que hem posat així. Per tant, anem a utilitzar la notació Abel per tal d'assignar nosaltres els pins. En altres programes es farà d'altra forma. Per això vaig a fer els passos ràpidament en l'ISP Lever, li fiquem un nom. Assegureu-vos de posar-vos a un directori que pugueu controlar, perquè si no estarà al per defecte. Fiqueu VHDL, continuar. So obsolete devices, GAL device, GAL 22 VDV i 24 DIP. I ja està. Ara el següent pas és crear un VHDL module i m'apareix una altra finestra. Recordeu, el nom del fitxer i l'entitat han de dir-se igual i ja ho tenim. Obrim el VHD que hem generat amb bool i el peguem. Novament, canviem els noms per a que coincidisquen amb el que hem posat com a entitat. El nom de l'arquitectura dona més o igual i ens recordem-nos de posar al final de cada instrucció el punt i coma. L'última cosa que hem de fer és assignar els pins, per això copio el que vam fer a la pràctica 4
i li canvia els noms convenientment. Fet això, guardem i ja podem crear el disseny. Això de vegades ens requereix un poc de temps. I conforme ha completat en 600 ticks, podem veure en el chip report que s'ha assignat conforme nosaltres volem en cadascun dels pins. Identifiquem dins de la maranya d'arxius quin és el punt jet. El vaig a ficar així per a tindre'l més a mà. I podem veure l'assignació també de pins. De totes formes, ja anem a Proteus, doble clic a la PLD i introduïm el nostre jet. Amb això hauria de funcionar. Jo guardo per si de cas. En primer lloc el verd, després el roig, l'àmbar i després el roig. I ara tornar a verd i podem veure que si li canviem l'ordre tornarà a verd i després a roig. Que no té tant de sentit, però hauria de funcionar també. I amb això hem acabat la primera part de la pràctica.